Però tota l'escola coral engloba grups des dels 4 anys fins als 99 anys, perquè tenim fins i tot un grup de la tercera edat. I a banda d'això, una de les nostres filosofies és que, a més d'ensenyar aquestes dues coses, hem d'ensenyar a ser persona, a tindre un mínim de cultura o almenys un mínim de, diguem-ne, de ganes de voler conèixer la cultura. És a dir, tota una sèrie de coses que el que fan és que no sols ensenyem cant coral, no. Són moltes més coses les que volem ensenyar i s'esforcem en aconseguir.